perquè avui és un dia absolutament històric per Cardedeu. Avui aquest ple pren tot el sentit del món, especialment per les persones que creiem que això de la política institucional no és més que una fugaç etapa en la nostra militància i en la nostra participació política. Avui, entre tots els que estem aquí, però sobretot entre tots els que també esteu allà, prenem una decisió històrica que no només impactarà en el present del poble, sinó que esperem que impacti per molts anys i per moltes generacions en el futur de Cardedeu. Avui Cardedeu decideix avançar. Avui Cardedeu fa un pas important, fa un pas molt important cap a la sobirania. I avui Cardedeu, en definitiva, fa un pas molt important cap al sentit comú. Avui Cardedeu, avui els veïns i veïnes de Cardedeu, recuperarem allò que és nostre. L'aigua que bevem, l'aigua amb què ens rentem, l'aigua amb què reguem els nostres conreus, l'aigua amb què cuinem, l'aigua amb què ens refresquem els estius calorosos, l'aigua amb què netegem la roba, l'aigua que brolla de les nostres fonts, que brolla de les dutxes del Gim 10, que brolla de les piques de les escoles i dels instituts, del nostre teatre auditori i de tots els equipaments municipals del nostre poble. Avui, entre tots i totes, decidim que l'aigua és un bé essencial i que, per tant, el seu control i la seva gestió ha de ser pública. Que allò que necessitem per viure ha d'estar en mans del poble, que ningú no hauria de tenir el dret a enriquir-se amb les necessitats col·lectives, amb les necessitats bàsiques de tothom. Avui, doncs, estem contentes, perquè avui conquerim drets, o més ben dit, els reconquerim. Com ja s'explicava abans, fa 50 anys els veïns i les veïnes de Cardedeu vam quedar desposseïts de quelcom tan essencial com és l'aigua. Des d'aleshores, l'empresa Aguas Potables i Mejoras de Cardedeu ha gestionat l'abastament d'aigua al municipi. Una empresa privada, avui declarada en fallida, que ha demostrat sobradament que l'àmbit privat ni és més eficient, ni és més eficaç, ni és més econòmic, ni és més sostenible, ni és més garantista, ni és més just. I així em podria allargar a bastament, però els veïns i les veïnes de Cardedeu això ja ho sabem. Factures que no arriben, aigua sense pressió, talls sense avís, comptadors que no funcionen i un tracte, per dir-ho finament, desesperant. Això ho hem vist i ho hem viscut tots i totes, però si anem sota terra, rebuscant entre allò que no es veu a simple vista, les coses no han estat en absolut millor. La manca crònica d'inversions a la xarxa ha deixat el nostre poble, ha deixat el servei d'abastament d'aigua del nostre poble en una situació molt complicada. Davant d'aquesta situació, governs de tots colors polítics han hagut de lidiar amb una empresa opaca, desorganitzada i poc eficient. Són diversos també els litigis que s'han interposat contra aquesta empresa i la seva nefasta gestió. Han estat molts els esforços que els diversos governs, també l'actual, han fet per mirar de millorar la situació, tenir control sobre el servei i, per tant, poder incidir d'alguna manera. Fins i tot, com ja saben, l'anterior govern va analitzar i estudiar les possibilitats d'intervenir al servei abans de la seva finalització, però això, com tots vostès ja saben, no era legalment possible aleshores. Tot plegat ha provocat que ens trobem en una situació en què el desconeixement municipal sobre l'estat de la infraestructura de la xarxa és pràcticament absolut. Ara la regidora ens en feia 5 cèntims. La qual cosa deixa l'Ajuntament i, per tant, el poble amb una incapacitat massa gran per gestionar una cosa tan important com és l'aigua. Tant el govern anterior com l'actual han treballat per tenir més coneixement sobre la xarxa, però sigui com sigui, calia esperar el moment oportú per fer el pas que fem avui. I aquest moment oportú era i és aquest mandat que va iniciar el 2023 i que ara ja fa més de 2 anys que està en marxa. I en això també creiem que és important fer una mica de memòria. En aquell moment, només 2 partits representats en el ple municipal portàvem al nostre programa electoral la municipalització del servei d'abastament d'aigua. Per part nostra, la CUP, com ja s'ha explicat, sempre ho hem tingut clar. La millor opció, l'opció més justa, l'opció més ecològica, l'opció més democràtica i l'opció de més sentit comú era la gestió pública. Com més pública, millor. Com més arrelada al poble, millor. I així ho hem defensat des d'abans de les eleccions perquè, com hem dit sempre, era una qüestió de sentit comú. Al món, ho hem explicat moltes vegades, al món el 90% de la gestió de l'aigua es fa de forma pública. A Europa aquesta gestió pública és el 70% de tota la gestió de l'aigua, però en canvi a Catalunya només és del 22%. Catalunya, doncs, és una anomalia mundial. Perquè ens entenguem, el model de gestió de l'aigua a Catalunya
en què les empreses privades fan benefici, per molt que a tots i a totes ens pugui semblar normal, perquè és amb el que hem viscut i conviscut al llarg de tants anys, no ho és gens ni mica de normal. I quan nosaltres dèiem això, rebíem dues respostes per part del govern. La primera de les respostes era que la nostra proposta era una proposta ideològica, basada en apriorismes, que estàvem decidint el model abans de tenir el coneixement suficient sobre la xarxa. I nosaltres els hi responíem i els hi responem el mateix. Doncs que sí, voler que els béns comuns, que els serveis essencials, que els drets de les persones siguin de propietat i de gestió pública és ideològic, i tant. És el model de societat pel que nosaltres lluitem i al que nosaltres aspirem. Aspirem a que el mercat no sigui el que regula l'accés als drets fonamentals, ni a l'aigua, ni l'habitatge, ni l'alimentació, ni l'atenció sanitària, ni tampoc l'educació. I la segona resposta que rebíem era que ens havíem d'esperar, que érem una mica massa impacients, que tot arribaria en el seu moment oportú. I ha arribat. I cal dir-ho, ha arribat abans d'hora i de forma inesperada. I és que tota aquesta antelació i anticipació que nosaltres els exigíem era poca per abordar un repte i una oportunitat d'aquesta magnitud. Potser, i només potser, amb una miqueta més de previsió, el pas que avui fem hagués pogut ser una mica més ambiciós. Però d'això ja en parlaré més endavant. Amb tot, per part nostra i al llarg dels últims anys ens hem dedicat en cos i ànima a explicar a tort i a dret els beneficis de la gestió pública de l'aigua. Estic segur que ho saben perquè segurament vostès també han estat víctimes d'aquesta consistència i aquesta insistència. Hem fet xerrades, hem fet accions de sensibilització, hem fet desenes de reunions amb entitats referents en l'àmbit de l'aigua, hem escrit a premsa, hem portat fins i tot la qüestió al Parlament de Catalunya i, evidentment, per descomptat, també l'hem portat aquí, al ple municipal. Hem forçat en nombroses ocasions debatre sobre aquesta qüestió perquè creiem profundament en la necessitat de fer el que estem fent avui. N'estàvem convençudes i creiem que no podíem perdre ni un sol segon, que no era d'hora, que calia abordar aquest debat i que calia abordar-lo de forma pública i de forma transparent. És per això que avui estem molt més que contentes, diria. Finalment, tot i que una mica més tard del que ens hagués agradat, el passat mes de juny aquest mateix ple va aprovar de forma unànime, per voluntat política, però valgui dir-ho també per imperatiu legal, la creació d'una comissió d'estudi del Servei d'Abastament d'Aigua de Cardedeu, amb una missió clara: elaborar en el marge d'uns pocs mesos la proposta d'establiment i de reglament que avui sotmetem a l'aprovació d'aquest ple municipal. Aquesta comissió ha comptat amb la participació d'entitats tan importants com la Taula de l'Aigua de Cardedeu, l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública, la MAP, Cardedeu Vital, representants també de la Comissió Ciutadana del Poble, membres de l'equip tècnic de l'Ajuntament i representants de tots els grups municipals. I hem fet la feina. I abans, però, de parlar d'aquesta feina, deixeu-me també que faci un agraïment explícit a totes aquelles persones que hem dedicat temps del nostre temps lliure a aquest noble objectiu de treballar pel poble i per fer-ho per una qüestió tan important com és l'aigua. Espero no deixar-me ningú, però en tot cas, gràcies Quim Om, gràcies Lluís Basteiro, gràcies Esther Falgàs, Fede Spinelli, Oriol Balló, Anna Sallarès, Gonzalo Moreno, Miquel Granero, Noemí Núñez, Marta Camps, Jordi Alabau, Josep Vivancos. Gràcies també als regidors i regidores Joan Masferrer, Jordi Abad, Xavier Orozco, Noelia Cortés i a l'alcalde Josep Quesada. Penso honestament, i ho dic honestament, que la feina que hem fet col·lectivament en aquests mesos és una gran feina i que hem pres una decisió encertada pel poble donada la situació actual. Hem trobat un consens entre tots, que avui és el que portem al ple. Després d'analitzar i debatre, el punt d'acord que ens uneix a tots plegats és que el Consorci Besòs-Tordera, un ens públic, gestioni el servei d'abastament d'aigua a Cardedeu. A la CUP ens sembla una bona opció. És més, ens sembla una molt bona opció. Però pensem que s'hagués pogut anar una mica més enllà. Nosaltres mai hem descartat l'opció de la gestió directa per part de l'Ajuntament, ni tampoc de l'opció de la gestió directa per part de l'empresa municipal. Com ja hem explicat en nombroses ocasions, era una opció viable i era una opció desitjable.
Viable perquè així mateix ens ho va confirmar en aquesta mateixa sala el gerent de l'empresa municipal de C10. Perquè ens entenguem, C10 hauria tingut la capacitat de gestionar el servei d'abastament d'aigua a Cardedeu si s'hagués volgut fer la feina prèvia per posar-ho tot a punt per entomar aquest repte. Aquesta feina s'hagués pogut fer. Aquesta feina requeria de molta més anticipació de la que s'ha tingut. I desitjable perquè d'aquesta forma hauríem pogut situar el centre de gravetat de totes i cadascuna de les decisions pel que fa al servei d'abastament d'aigua al poble i no, com deia la regidora, a uns quants quilòmetres i a uns quants salts burocràtics. En tot cas, és per això que nosaltres avui celebrem, però no perdem l'esperança en què més d'hora que tard caminem cap a una gestió pública de l'aigua encara més democràtica, encara més participada i encara més arrelada al poble. Com també s'explicava, la segona de les tasques d'aquesta comissió ha estat la redacció d'un reglament que, per resumir-ho, ens ofereix blindatges tant en l'àmbit social com en l'àmbit de la transparència, com molt important en l'àmbit de la participació ciutadana. Pensem també que aquesta ha sigut una molt bona feina. Amb tot, sentim que avui fem allò que calia fer. Debatre, escoltar i escollir entre totes quina era la millor forma de gestió pública de l'aigua per Cardedeu. Avui arribem aquí fruit d'un consens, amb generositat, però esperem en un futur poder seguir avançant cap a la sobirania també en matèria de l'aigua. I nosaltres no descansem. Ens fem nostra aquesta decisió perquè creiem que és del tot encertada i perquè, sobretot, pensem que és de tot el poble. I per això la defensarem amb dents i ungles d'aquells qui vulguin amenaçar-la o fer-la desencarrilar. I això és important. Sabem que els tentacles del capital no dubtaran a assetjar-nos i a fer impossible aquesta decisió. Les grans empreses que històricament han controlat l'aigua dels catalans i les catalanes hi tenen molt a perdre amb el pas valent que decidim fer a Cardedeu. Beneficis milionaris, càrrecs, sous, paguetes... Però si això passa, plantarem cara. I estem convençudes que totes les que estem avui aquí també ho farem. Res ni ningú podrà estar per sobre de les legítimes decisions que avui el poble de Cardedeu pren. I que quedi dit, senyor alcalde i equip de govern, aquí tenen, de debò, la mà estesa, tota la mà estesa per defensar conjuntament aquesta decisió i aquesta victòria si venen maldades. Però alhora, i també els ho advertim, que ens tindran a sobre per si en algun moment dubten del camí escollit. Confiem i creiem de tot cor que ni és ni serà així. Ara ens toca iniciar un camí que al nostre entendre és il·lusionant. Planificar inversions, fer les millores necessàries per tal que el servei d'aigua potable a Cardedeu ja no sigui fantàstic, sinó que com a mínim sigui digne. Actualitzar el servei per fer-lo ecològicament sostenible, socialment just i democràticament transparent. I aquí ens hi trobaran. Avui, per nosaltres, aquesta història tot just comença i ens comprometem a seguir al peu del canó per seguir avançant cap a una gestió de l'aigua i de tots els recursos essencials per a la vida que sigui pública, que sigui comunitària, que sigui justa, que sigui ecològica i que sigui, sobretot, democràtica. Moltes gràcies.